Aquest poema s'anomena Canyar. És un poema creat per Carles Salvador. És un poema que el que m'ha fet sentir és com que estava en la naturalesa. Aquesta representació s'anomena Paisatge i l'autora es diu Teresa Pasqual. Així m'ho fa sentir en la naturalesa i parla també del bonic dels animals. Aquest càntic és molt bonic i és creat per Marc Granell. Parla dels arbres i la ciutat. Aquesta composició està creada per Xavier Cas. Fa referència al sol, el cel, etc. Aquests poemes que hem llegit Elena i jo són els més bonics de tot el llibre per a nosaltres i ens han fet sentir molt especials. Els poemes d'aquest llibre estan tots relacionats entre si.